Quasi 2.000 veterans i veteranes pateixen les conseqüències de la crisi. Mentrestant, a l'Ajuntament, l'equip de govern malgasta els diners de tots. 100.000 euros en gastos protocolaris, edificis municipals i personal mal gestionats. Descuida les necessitats dels veïns i veïnes per al futur. Per això, digues sí a una nova vetera. Per compromís, posa't la samarreta. Compromís per una nova vetera. Vota por Compromís per Vetera. Compromís per una nova vetera. Vota Compromís per Vetera. Compromís per una nova vetera. Vota Compromís per Vetera. Compromís per una nova vetera. Vota Compromís per vetera. Compromís per una nova vetera. Vota Compromís per vetera. Vota Compromís per vetera.